Hi ha un lloc que només el pots imaginar. Per accedir-hi l'has d'inventar cada vegada. Hi conviuen el passat i el present, desfà el temps i escurça les distàncies. Diuen que oblidar l'objectiu és l'única forma de trobar la direcció exacta. Només cal travessar una porta per ser on tot comença, on les idees troben la paraula. Busques un paisatge nou, i amb una melodia n'hi ha prou per fer que la ciutat aparegui sota un cel diferent, transformada. T'esforces a traduir el món i en fas una imatge. El representes, però tot depèn del punt de vista, de qui veu i de qui parla. No existeix una única visió. L'experiència no obeeix a cap coordenada, és feta de múltiples mirades. Hi ha un lloc on conflueixen perspectives, un edifici de formes precises que s'obre a la descoberta i dialoga amb la tradició. T'ofereix nous horitzons i t'acull sense fer-te cap pregunta. Quan et penses que hi has arribat, és quan comença el teu viatge.